parlarà sobre l'ensenyament de la vela clàssica i suposo que ens explicarà el que ha estat la seva tesi doctoral que va llegir fa poc i ens farà uns apunts. La tenim per aquí ja. Sí, ara et veig. Doncs endavant amb el micro. Hola, bon dia. Hola, bon dia. Sí, una mica com has dit, faré una presentació així com l'Andreu l'ha fet del llibre, que està a punt de presentar jo de la tesi, que la vaig defensar el passat 3 de setembre. Primerament, gràcies a Enric i Imma per l'organització de la jornada i gràcies al Museu Marítim i a l'Institut Ramon Muntaner. També celebrar el procés de reconeixement que ha comentat l'Alvira de l'art de navegar amb vela llatina com a patrimoni de la UNESCO, perquè la meva recerca no està deslligada de les arts tradicionals com a formes d'aprenentatge, d'observació i de coneixement de l'entorn marí i oceànic a través del món de la vela. Llavors, gràcies també a tots els ponents, ha estat un matí interessant de conèixer també les altres recerques que s'estan duent a terme. Bé, doncs això, com us he dit i com ha dit l'Enric, el 3 de setembre vaig fer la defensa després d'haver dipositat molts mesos enrere, al febrer, perquè com amb el confinament també es va posposar tot, finalment va poder ser un tribunal presencial. Per tant, bé, és d'agrair, perquè si no estem tot el dia amb les conferències online i la defensa de la tesi és un moment important que va ser d'agrair de poder tindre el tribunal a Barcelona. La tesi doctoral és en antropologia, està feta des de la Universitat de Barcelona, es titula Sailing Through Life, Experiencing Difference Within Mutuality on Tall Ships. Tracta d'un estudi en profunditat no sols de les experiències de sail training o navegació d'altura per joves, sinó de la relació que s'estableix amb l'entorn oceànic i amb el mar quan aquest s'habita durant un període de temps. La tesi és fruit d'un extens treball de camp en el qual jo mateixa he estat grumet en els vaixells de vela per primera vegada i també en altres estades a camp he estat mentora de joves catalans, coordinadora de sail training a nivell estatal i també he fet una travessa atlàntica com a última estada de camp. L'aproximació teòrica està desenvolupada des de l'antropologia de l'entorn i de com aquest afecta les nostres relacions socials. Està escrit en anglès no sols perquè la llengua vehicular en els vaixells ha estat l'anglès, sinó perquè la tesi s'ha codirigit des de la Universitat d'Aberdeen, a Escòcia, on vaig realitzar tot el procés d'escriptura. La tesi consta de 6 extensos capítols que desenvolupen l'aproximació teòrica a partir d'experiències viscudes o compartides a bord i en teniu una còpia disponible a la Biblioteca del Museu Marítim de Barcelona. En aquesta presentació desenvoluparé breument les idees principals de la tesi que fan del mar un entorn diferenciador i d'aprenentatge. El primer punt serà l'entorn oceànic i la vida a bord. El segon, l'obtenció de les cames de mar com a procés d'adaptació a un entorn hostil. El tercer, el viatge cap a una nova manera de percebre o percepció àptica que amplia no sols la nostra forma de conèixer, sinó d'entendre'ns com a humans. El quart, les impressions del vaixell com a espai de memòries viscudes amb altres, conjuntament. I finalment, les conclusions en què el mar i el seu diàleg amb nosaltres a través del vaixell esdevenen una font de coneixement oberta a noves possibilitats dins d'un procés educatiu en un entorn viu. El món del mar i la navegació en vela tradicional engloba un conjunt de coneixements propis d'aquest entorn que ens són del tot desconeguts i difícils d'explicar si no és que s'experimenta i viu a bord d'un veló clàssic durant un període de temps determinat. Les experiències de navegació d'altura proporcionen aquesta oportunitat de compartir la vida a bord amb una tripulació experta que acompanya els joves, ja que
els facilita les orientacions necessàries per a la navegació quan un nou grumet o jove s'embarca sense cap experiència prèvia de navegació. La relació que s'estableix amb el mar canvia maneres de fer i mirades establertes per la nostra manera d'evitar la terra ferma, on ens fa falta preocupar-nos d'un entorn en constant canvi. A mar, una de les sorpreses més grans que experimenta un nou grumet és que només d'embarcar-se tot belluga. Aquesta sensació d'haver-se d'ajustar al moviment, d'haver de regular l'equilibri del nostre cos, d'iniciar un procés de desconeixement propi davant noves sensacions de mareig, fan que cadascú necessiti un procés d'adaptació que sol durar uns 3 dies. Els anglesos diuen que quan un ja s'ha adaptat a tot aquest conjunt de noves sensacions corporals, que no estan pas deslligades de la nostra manera de ser i de relacionar-nos, hem adquirit les cames de mar. Tenir cames de mar és una manera metafòricament bonica de dir que hi ha hagut una familiarització a molts nivells amb l'entorn oceànic, que ha fet que de sobte ens haguem deslligat d'altres relacions i situacions que potser estaven ocupant el nostre dia a dia. Quan estem a mar, la nostra atenció es centra en aquest entorn. No ens podem distreure amb altres coses. El mar i el seu moviment continu absorbeix tota la nostra atenció per sobreviure-hi. Aquest procés d'adaptació pot ser malviscut, inesperat i fins i tot no acceptat, i és per aquest motiu que normalment és viscut en un primer moment de forma desagradable amb vòmits i marejos. Tenir cames de mar requereix desprendre's de maneres de fer per aventurar-se a un devenir inesperat en un entorn que ens és aliè i que coneixerem a través de la protecció i coberta que ens dona l'embarcació de vela. Aquesta mar viva és la mar de la qual ens fan referència autors clàssics o escriptors medievals catalans, com els detalls pràctics i tècnics desenvolupats per Muntaner quan narra les batalles a mar, la importància de les vies marítimes de comerç medieval que Francesc d'Eiximenis considerava la comunitat, les metàfores marines de navigatio vitae i navigatio amoris que Ausiàs March retroba dels clàssics. Una mar viva i viscuda que ens fa donar de fins a quin punt la nostra relació amb l'entorn ens humanifica, com expressa Ramon Llull en la seva lògica nova. D'aquesta manera, Llull defineix l'ésser humà com un verb. Homo est esse, ut est actus humanitatis, homo est ens homificans, homo est animal homificans, homo est animal rational mortal. Et etiam est animal homificans, homo est ens cui proprie competit hominificare. Bàsicament, Llull ens parla de l'hominització dels regnes animals i vegetals i amb ells de tot l'univers. Aquest conjunt d'observacions són de gran importància per reflectir com l'entorn del mar o oceànic ens afecta i com això repercuteix en el nostre conjunt de relacions un cop hem participat de l'experiència d'habitar aquest entorn singular i que ens és proper i viscut des de temps antics a través de la nostra relació amb la Mediterrània. L'antropologia de l'entorn ens aproxima a un entendre les relacions humanes com quelcom obert al canvi constant, a un devenir inesperat al qual hem d'estar atents i que mai pot restar complet o tancat, ja que sempre pot obrir-se a nous coneixements a partir d'establir noves relacions, tant humanes com no humanes, amb un entorn que ens parla. Els nous grumets o participants en aquestes experiències no triguen gaire a adonar-se de què cal fer a la coberta, de com un conjunt de caps posa en relació a través de l'estructura o arbre del vaixell tot aquest intercanvi amb l'entorn a través del vent que omple les veles o de la mar de fons que gronsa l'embarcació. És un intercanvi viu i continu que ens desperta, que ens absorbeix tota la nostra atenció vers un procés d'aprenentatge viscut. Un viatge cap a una nova percepció de les relacions. Els joves que s'endinsen en aquestes experiències fan un viatge cap a una nova percepció de les relacions a través de l'hapticitat,
L'hapticitat és una manera de percebre a través de tots els sentits, a través del moviment. L'hapticitat és sentir els altres sentint-se tu mateix. En un espai hàptic, la visió s'uneix a l'oïda, a l'olfacte i a la propiocepció en restar en consonància de moviments. A Mar, un món incessant de ritmes en continu canvi, els ritmes s'han d'entendre com la relació d'un moviment amb un altre moviment. En altres paraules, a Mar, el ritme entre el moviment d'un mateix i els moviments dels altres, i quan dic altres vull dir del mateix mar, del vent sobre les veles, del vaixell, requereix d'una resposta. Aquest diàleg i el fet d'haver de respondre a tota aquesta interpel·lació dels sentits a través d'aquesta nova forma d'habitar el món és el que ens fa estar atents i desperts a tot allò que ens passa de forma intensa. Les experiències de navegació en velers clàssics són, sens dubte, una interpel·lació dels sentits que obre els joves a la participació, al diàleg i a la relació. Impressions al vaixell, impressions de lloc dins un conjunt diferenciat d'habilitats pròpies del mar. Tot aquest diàleg amb l'entorn, aquesta xarxa de relacions, es nodreix també de processos diferenciadors, on cal que tothom participi a les tasques a bord. La tripulació experta guia i explica habilitats tradicionals que cadascú adapta a la seva manera de fer. A partir d'entendre la mecànica de funcionament del vaixell i del seu engranatge mòbil i articulat pels caps, els joves s'endinsen en un procés d'aprenentatge participatiu. La diferenciació a bord és el procés pel qual cada membre de la tripulació desenvolupa unes certes habilitats i fortaleses en un entorn amb el qual comencen a estar familiaritzats. Els aprenentatges viscuts a través de la seva experiència a mar seran recordats i aplicats en altres situacions de vida que impliquin el mateix grau de complexitat i d'interrelació. Per concloure, ja us he dit que us faria 5 cèntims només. Us convido no sol a navegar, sinó a llegir la tesi, si en teniu més ganes. Per concloure, això, l'educació i l'atenció en un entorn viu. A través de les experiències de navegació d'altura amb velers clàssics, els joves adquireixen un coneixement sobre habilitats marineres i les condicions de la vida a mar. Aquesta experiència, en la qual es percep una gran complexitat de relacions amb l'entorn, el vaixell i amb la tripulació, genera participació, ja que al ser un entorn viu cal donar resposta a cada petit canvi i cada petit canvi afecta la complexitat de l'estructura que s'habita. Aquest procés d'atenció i diferenciació obre la capacitat dels joves a entendre i créixer a partir d'una comunitat propera com pot ser la del vaixell, on tothom resta en un entorn hostil. A bord dels velers clàssics, els joves s'eduquen a través del coneixement de l'entorn i de les habilitats marineres tradicionals, i aquests coneixements els són aplicables a noves situacions i reptes en una vida que s'ha d'entendre dins d'un procés en continu canvi. Moltes gràcies. Doncs moltes gràcies. Realment, aquí, això és el teu treball, que és molt diferent des del punt de vista metodològic de la resta d'aportacions, però sí que ens està recordant que tots aquests moviments i esforços que es fan per recuperar o preservar el coneixement vinculat a la cultura marítima, no només la història pura i dura del que ha passat, sinó les formes de treball, les formes de vida, les formes d'interpretar el món des del punt de vista de la gent de mar o de la gent que utilitza el mar d'alguna manera per tenir una visió diferent del món. Doncs la veritat és molt interessant i és veritat que tenim aquí a la biblioteca un exemplar que ens vas donar de la teva tesi i esperem a veure si es pot publicar en algun moment. També vas publicar fa temps com un avançament d'això a la revista Drassana, que és un article que també es pot trobar molt fàcilment per internet, a través de la pàgina de la revista.